Espanya ha publicat una norma important per sumar-se a la coordinació europea de la lluita contra el crim. No obstant això, els mitjans l'han obviat, tot i que es torna a modificar la normativa sobre protecció de dades. És l'aprovació de la nova Llei Orgànica 4 de 2024. Aquesta llei, que intenta esmenar el nyap per no rebre més multes de la Unió Europea, que va ser el pedaç de la Llei Orgànica 3 de 2021, busca modernitzar i reforçar les eines de les forces de seguretat i complir amb allò signat i publicat el 2018 de que tota la informació policial és competència i sobirania de la UE. I, com no, també li toca pagar a Espanya pels escàndols de Pegasus i les policies patriòtiques. No obstant això, aquesta obligatorietat de compartir dades biomètriques a la Unió Europea, de forma absoluta, ens genera un intens debat moral sobre l'equilibri entre seguretat i privadesa. La intenció d'un govern que vol quedar com a transparent a Europa, després de casos com l'espionatge, a tot aquell que no pensés com els rectors policials i judicials amb Pegasus i les policies patriòtiques actuant al marge del govern, és clara. Millorar la cooperació judicial i policial per semblar més transparents dins de la UE. I, de portes endins, penalitzar els fitxers que recollin dades no regulades i els d'opinions. Però, a quin preu? Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Cal alertar sobre els riscos que comporta aquesta nova normativa? Estem davant d'una eina eficaç per combatre el crim o davant d'una porta oberta a la vigilància massiva i el control social a nivell continental? Un dels punts més controvertits de la nova llei és la inclusió obligatòria de dades biomètriques al registre central de penats per a qualsevol condemna. A partir d'ara, les empremtes dactilars i el reconeixement facial es compartiran amb altres països de la UE, encara que el delicte sigui mínim, encara que el delicte sigui d'opinió, encara que no sigui delicte en els altres estats. Aquesta mesura, segons el govern, agilitzarà les investigacions policials i permetrà la detenció de criminals que actuen en diferents països. No obstant això, les crítiques no s'han fet esperar. Experts com Josep Jové, qui va elaborar l'informe Pegasus a Espanya a petició de diversos eurodiputats, o Laura Mora, presidenta d'Espartic, adverteixen del risc que aquesta informació sensible pugui ser utilitzada per a fins diferents dels que van ser recollits. La Llei Orgànica 4/2024 planteja un important dilema en matèria de protecció de dades. S'argumenta que l'accés a una major quantitat d'informació biomètrica permetrà a les forces de seguretat ser més eficaces en la lluita contra el terrorisme i la delinqüència organitzada. D'altra banda, el sentit comú ens adverteix del risc que suposa la creació de bases de dades massives amb informació biomètrica. Era el somni humit dels nazis alemanys i també dels franquistes espanyols. Es tem que aquestes dades puguin ser objecte de robatoris, filtracions o usos indeguts per part d'estats amb dirigents amb pocs escrúpols. I ningú no ens garanteix que la policia d'un estat guardi les dades malgrat estar caducades. És necessari un debat públic ampli i informat sobre els límits ètics i legals de la tecnologia biomètrica i el seu impacte en la societat. Fins al moment, els estats només han venut por. Una altra de les novetats que introdueix la Llei Orgànica 4 de 2024 és l'enfortiment del Sistema Europeu d'Informació d'Antecedents Penals, ECRIS, per a nacionals de tercers països. Aquest sistema permet l'intercanvi d'informació sobre condemnes penals entre els estats membres de la Unió Europea. I l'amplia als ciutadans de tercers països i als seus estats. Amb la nova llei, s'amplia la informació que es pot compartir a través de l'ECRIS, incloent-hi dades biomètriques. L'objectiu és facilitar la identificació de ciutadans de tercers països que hagin comès delictes en territori de la Unió Europea o no. Aquesta mesura ha estat aplaudida per alguns sectors que consideren que millorarà el control migratori i la seguretat interior. No obstant això, organitzacions com Expertise han mostrat la seva preocupació per l'impacte que aquesta mesura pugui tenir sobre el dret a la privadesa. Es tem, no sense raó, que el sistema pugui ser utilitzat per discriminar persones pel seu origen nacional o ètnic. Els estats estan abusant de termes com terrorista. La creació del Registre Central de Menors
és un altre dels aspectes que ha generat controvèrsia al voltant de la Llei Orgànica 4 de 2024. Aquest registre recopilarà informació sobre tots els menors infractors, incloent-hi dades personals biomètriques i l'historial de delictes comesos. Però no s'hi queda. També hi haurà un historial d'intervencions de l'administració per als menors en risc no delinqüents. El govern justifica la creació d'aquest registre per la necessitat de millorar la protecció dels menors i prevenir la reincidència delictiva. No obstant això, hi ha raons de sobra per criticar durament aquesta mesura. Un registre d'aquest tipus estigmatitza els menors infractors i els menors en risc i pot dificultar la seva reinserció social. La Llei Orgànica 4 de 2024 busca millorar la cooperació judicial i policial entre Espanya i altres països. Ja hem apuntat el context del qual neix. La possibilitat de compartir informació sobre delinqüents i sospitosos, incloent-hi dades biomètriques, pot ser una eina útil per combatre el crim transnacional. Certament, es facilita així la labor de les forces de seguretat en la persecució de delictes com el terrorisme, el tràfic de drogues, els atacs informàtics i les estafes internacionals, o el mateix tràfic de persones. No obstant això, la cooperació internacional en matèria de seguretat també planteja importants interrogants. Quines garanties hi ha que les dades compartides amb altres països seran tractades de forma adequada i conforme a la legislació europea en matèria de protecció de dades? La Llei Orgànica 4 de 2024 ens situa davant d'un debat complex i de gran calat social que encara no ha començat. La lluita contra el crim i la protecció de la seguretat ciutadana són objectius legítims que tots compartim. No obstant això, la manera en què s'aborden aquests desafiaments no pot passar per alt la protecció dels drets fonamentals. La nova llei, amb la seva aposta per la tecnologia biomètrica i l'intercanvi massiu de dades, obre la porta a un futur incert on la línia entre seguretat i llibertat individual es difumina. És necessari un debat públic ampli i informat que involucri tots els actors socials per trobar un equilibri que garanteixi la seguretat sense renunciar a les llibertats. És hora de començar.